Bé, doncs, bona tarda. Moltíssimes gràcies a totes per venir a la tercera jornada d'aquest cap de setmana, de les setenes jornades feministes. Res, estem molt contentes de que seguiu aquí, aquest any en un format més breu, però bueno, setenes jornades feministes al fi al cap. I aquesta tarda doncs, tenim una xerrada entorn perquè necessitem respostes anticapitalistes i feministes a la crisi que ens està tocant viure. I per fer-ho comptem amb la Roser Espel i amb la Laia Jubany, que totes dues són membres del Seminari d'Economia Crítica Taifa i de Catarsi Magazine, i esperem doncs, tenir una tarda on puguem posar moltes idees sobre la taula que ens permetin seguir lluitant amb aquesta línia. Abans de donar els pas, volia com agrair un cop més a les companyes de Ràdio Televisió Cardedeu que ens estan ajudant a fer possible que les jornades feministes es puguin veure també a través de YouTube, a través de streaming, i també doncs, agrair a totes les companyes de l'organització que hagin fet possible aquestes jornades, i us animo a col·laborar amb nosaltres per unes jornades futures de l'any vinent a través de la caixa solidària que tenim a les companyes d'allà a l'entrada o de marxandatge, val? Com sabeu, podeu col·laborar amb nosaltres així. I doncs, sense més, dono pas a la Roser i a la Laia. Hola. Bé, bona tarda a set, no? Sí, bé, començar dient que jo crec que parlo en nom de les dues, tot i que no hem parlat, però crec que les dues estem molt contentes d'estar aquí. És una cosa que sempre es diu, però crec que en aquest cas no es diu per dir. I bueno, res, que moltes gràcies per haver comptat amb nosaltres i per haver volgut també parlar d'aquests temes, no? I identificar la necessitat, com has dit, de posar sobre la taula tot un seguit d'idees per fer front a la situació actual. No? Bé, nosaltres quan estàvem preparant aquesta xerrada, clar, intentàvem com respondre una mica la pregunta que es planteja, no? D'això de per què necessitem una sortida feminista i anticapitalista de la crisi. I bé, donant-hi voltes una mica, vam veure que la resposta, en el fons, podia ser molt senzilla, no? I és senzillament perquè no hi ha una altra sortida. No? I per què no hi ha cap altra sortida? I aquí és una mica on aniríem, no? O el que seria el nucli de l'explicació que volem fer avui. Doncs mira, perquè el capitalisme és un sistema que, o sigui, un mode de producció, una forma de produir col·lectivament tot allò que la societat necessita per viure, creixentment contradictori. Què vol dir això? Doncs que és la seva mateixa dinàmica, el seu mateix funcionament normal, amb la que ens porta a situacions de crisi, de mancances i de desigualtats socialment insostenibles des d'una perspectiva de pau social, i ja no entrem, òbviament, ni a qualificar des d'una perspectiva de dignitat humana o d'uns mínims del que entendríem que és una vida digna. No? Si fem un vistazo històric, no? Podem veure com ens trobem en un context de crisis que es van reproduint més o menys cíclicament, o de crisis seguides d'uns ajustaments que intenten solucionar la crisi que hi havia, però aquest mateix ajustament, aquesta mateixa solució, és tan temporal com que acaba moltes vegades amb sent la causa de la següent crisi que hi haurà al cap de cada vegada menys anys. No? Si mirem enrere, de fet, veiem, bueno, la Laia sap més del que és història econòmica que jo, esmena'm si cal, però jo crec que des del segle XIX veiem com les crisis es van perpetuant i com precisament els contextos de bonança, no? En aquest millor sistema dels possibles, que és el capitalisme, veiem que els contextos, els anys en què tot funciona bé, són molt pocs. I no només són molt pocs, sinó que són extraordinaris pel que fa a les condicions necessàries perquè funcioni tan bé. No? Ui, tant, sí, ves. Perdó, faig la dada. Vale. O sigui, havíem pactat que ens podíem com interrompre i tallar. No, no res, sí. No m'estic patant. No, perquè justament m'havia apuntat com dades de crisis i crec que... m'ho estalvio dir jo i ja ho col·lo cap aquí. Consta, segons el National Bureau of Economic Research, que és un organisme internacional absolutament liberal que es dedica a estudiar la freqüència amb què es donen les crisis,
us dic, des de els, que és quan s'ha calculat, des del segle XX tenim comptabilitzats 1920, 1923, 1926, crisis, 1929, 1937, 1945, 1948, 1953, 1957, 1960, 1969, 1973, 1980, 1981, 1990, 2001, 2007 i ara l'actual. Fins la pròxima. Clar, bueno. Sí. Hi ha crisis més grans i més petites, clar, ara potser dius, hòstia, però tantes n'hi ha. Sí, realment, quan es parla de crisi, són contextos en què la rendibilitat baixa i les empreses veuen com els hi comença a costar obtenir guanys. N'hi ha que poden ser de més profunditat, més greus, com podria ser amb el crac del 29, per exemple, o la crisi del 2008, o ja veurem si aquesta actual acaba desenvolupant en una crisi de més o menys profunditat. No? Però clar, per exemple, no? Si agafem un context de bonança, com podien ser els anys des de final de la Segona Guerra Mundial fins al crac del petroli, fins als anys 70, no? Una altra crisi, 69-70, no? Doncs clar, veiem, vale, sí, és un context de bonança, hi ha creixement, les empreses, bueno, hi ha també tot el desenvolupament de l'estat del benestar, però clar, vull dir, estem parlant que venim de dues guerres mundials, vull dir, hi ha molt per construir, hi ha tant destruït que hi ha tant per construir que clar que hi ha espais on el capital pot trobar guanys. Clar que hi ha feina, no? Si hi ha tant per fer, però és que també estem parlant d'uns anys on s'aguditza i s'accelera el que és la cursa imperialista, no? Vull dir que també estem parlant que hi ha una economia de guerra molt important en els Estats Units, i els Estats Units és l'economia que dinamitza al final tota la dinàmica mundial, no? Clar, o sigui que veiem com realment és un sistema que si t'hi pares a mirar un moment, és que la crisi és molt més la norma que no pas les èpoques de bonança. Però bueno, en definitiva, veiem com cada cop aquesta dinàmica és, o sigui, cada cop es tarda menys entre una crisi i l'altra. Per què? Doncs perquè cada vegada, i per això he dit que era creixentment contradictori, és contradictori però cada vegada més. Per què? Doncs perquè cada vegada costa més créixer, precisament perquè la mateixa dinàmica d'invertir fa que cada vegada quedin menys llocs per invertir. Intento explicar això, no? El capital, l'essència del capital és revaloritzar-se, és extreure guanys d'allà on s'inverteix. L'essència del capital o el capital és diner que fa diner. Llavors què passa? Que el que comentava, o en contrast amb el que passava després de les dues guerres mundials, si cada cop estem en un capitalisme més avançat, més desenvolupat, més tecnològic, més tot, és obvi que cada cop hi hagi menys camp per córrer. No? I llavors, clar, pensareu, aviam, sí, però tenim per davant tot el repte de, o sigui, o tot el que suposa la reconversió de tota la base productiva sobre criteris de green, no? Sobre criteris més de noves energies, de sostenibilitat, etcètera, etcètera. Sí, és cert, vull dir, o sigui, que camp per córrer, coses per fer n'hi han, òbviament que n'hi han, però és que no parlem de que no es puguin fer coses, parlem de que no es poden fer coses traient-ne uns guanys acceptables. Per exemple, si agafem l'exemple del que seria doncs, aquesta revolució industrial verda, no? Veiem com les inversions necessàries per tirar-la endavant són molt elevades i a més els guanys que se'n treuen són molt més reduïts que els guanys que es treuen apostant o seguint apostant per una energia com és el petroli, que per més que sigui contaminant és molt més barata que invertir en plaques solars, i ara i aquí encara hi ha petroli. I ara i aquí encara no ens hem carregat l'ecosistema. Per tant, per poder, podem seguir apostant pel petroli, per més que això sigui un tret al peu pel conjunt de la humanitat a bastants pocs anys vista. No? Per tant, és això. Cada vegada costa més trobar espais on es pugui treure diners i per tant, per això diem que és creixentment contradictori. Igual hi ha coses que són molt abstractes, després podeu fer preguntes i qualsevol cosa que us quedi al tintero intentarem resoldre-ho. Vale? I per què? O sigui, per què les empreses actuen així? No? Per què es segueix apostant pel petroli? Per què les empreses volen treure guanys? Què passa? Que són molt avaricioses? Bueno, suposo que hi haurà gent que sí que és molt avariciosa, però no és una qüestió tan moral o que respongui tant a una ètica o manca d'ètica per part d'empresaris. No? En el capitalisme no només existeix un antagonisme entre el capital i el treball, entre treballadors i els capitalistes, sinó que també existeix un antagonisme en el si de la classe capitalista. Què vol dir? Senzillament que les empreses competeixen entre elles. No? El capital competeix també entre ell. Llavors què passa? Que això obliga a les empreses, al capital, a mirar sempre d'endur-se la major part del pastís a repartir, a apropiar-se de la major part de guany que hi ha en disputa en les inversions que es puguin realitzar.
Per què? Doncs perquè si no ho fas tu, ho farà el teu competidor i el teu competidor et farà fora del mercat. Per exemple, clar, o sigui, llavors les empreses es poden trobar, per exemple, tornant a l'exemple de la Revolució Verda, no? En la disjuntiva d'hòstia, vale, jo vull apostar per, jo què sé, per fer una aposta seriosa per les plaques solars, per reconvertir tot el meu procés productiu amb unes fonts d'energia renovables i bla bla no sé què, però clar, és que sé perfectament que el meu competidor seguirà apostant pel petroli i això li permetrà vendre els productes a un preu més baix perquè no li costarà tant produir-los. Llavors, clar, és que si no ho fas tu, ho fa l'altre i això, o sigui, la mateixa dinàmica de la competència, per això deia que el funcionament normal del capitalisme, la competència, obliga a mirar sempre pel curt termini, encara que sigui un curt termini que suposa un tret al peu que pot generar crisis o que pot generar crisis tan greus com una crisi ecològica que acabi directament amb l'ecosistema que ens permet viure, no? Bé, a més, què passa? Que en aquest procés de que hi ha empreses que poden o que se'n mengen d'altres en aquesta competència perquè poden tenir costos més baixos, es produeix el que Marx li diu al procés de concentració i centralització del capital. De fet, crec que ara que hi ha hagut tot aquests dies de disturbis i tal, va sortir, jo vaig veure-ho, que es parlava de que Cerberus, que és, o Cerberus, no sé com es pronuncia, que és aquell fons d'inversió que està darrere de tants desnonaments, no? També era l'empresa que tenia, corregiu-me si no va així, però crec que era l'empresa que tenia també la propietat, o el fons d'inversió que tenia la major part de la propietat de l'empresa que venia les armes, crec que les pistoles de foam, amb els Mossos, no? Clar, i hòstia, clar, és que són els dolents, no? És que no és que hi hagi una empresa o unes quantes empreses que s'especialitzen per voluntat en fer el mal. No, no, és que funciona així. Cada cop hi ha menys noms i cognoms darrere de totes les empreses del món perquè es produeix aquest procés de centralització del capital. Per què? Perquè les empreses no poden decidir si competeixen o no. Perquè si no competeixes, si no mires pel curt termini, te'n vas fora. La mateixa dinàmica, el funcionament normal del capitalisme és on ens porta. Aquí, o sigui, és el que ens porta aquí, no? Llavors, ara mateix, no? O sigui, això és com una miqueta més el funcionament estàndard del capitalisme, però ara mateix i en aquest context, què està passant? Bé, considerem o identifiquem que el que ha passat, o que és una cosa que pot suposar també una oportunitat per l'esquerra, creiem que amb aquesta crisi sanitària recent que pot estar originant també una profunda crisi econòmica i social, creiem que s'ha evidenciat que el mercat no té les eines, o sigui que és més clar que mai que el mercat no té les eines per garantir la producció i la distribució posterior dels recursos. La teoria neoclàssica, que és l'hegemònica a les facultats d'economia, si algú ha estudiat economia o alguna cosa que s'hi assembli ho sabrà perfectament, que allà s'expliquen contes de fades, bàsicament, i se les donen de científics, doncs el que ens diu és que el mercat o el capitalisme té les eines per produir i distribuir òptimament. Aquest concepte òptim, o sigui, d'òptim social té bastanta gràcia també, no? O sigui, el que es presenta és com a les facultats, com un sistema lliure de qualsevol variable política, no? o dimensió política, on, o sigui, un sistema conformat per individus que, com que tots busquen el seu màxim guany individual, d'aquesta mateixa interacció cristal·litzada en el que és el mercat, tots comptes de la mà no podrem caminar cap a un futur millor, no? Com que l'egoisme de tothom ja era una dinàmica virtuosa que permet accedir al que és aquest òptim social, no? Però bé, a la pràctica, en contraposició al que s'explica en aquests manuals d'economia, veiem que ni el repartiment de recursos és òptim, vull dir, estem parlant d'un sistema que inclús en anys de bonança condemna a la misèria i a la fam a milions de persones, mentre uns quants viuen a cos de rei, cada vegada menys gent viu a cos de rei i cada vegada més gent malviu o està condemnada a la misèria, perquè a més veiem que ni el mercat tampoc té les eines per solucionar els problemes que apareixen per la seva mateixa dinàmica, saps? Vull dir que és que no, que ni quan va bé les coses podem parlar de que hi hagi una dinàmica virtuosa que ens porti cap a un òptim social, ni a nivell de producció, perquè s'està produint de forma contaminant, carregant-nos l'ecosistema on vivim, és que tampoc s'està distribuint de forma òptima, perquè estem condemnant a milions de persones a la misèria. I clar, a la que et trobes amb un xoc extern, o sigui, ja no només la mateixa dinàmica, no? Si és que a sobre, quan et ve un xoc extern, com és un virus, és que és impossible, o sigui, és que no sabem ni com produir, hem de fer un lockdown, però llavors què, com produïm? S'aturen les cadenes
de subministrament, bueno, és que jo què sé, o sigui, tot el que hem vist o a tot el que hem assistit aquests últims mesos. I què passa? No? Que quan no hi ha bonança, quan, o sigui, en contextos de crisi, que com hem dit cada cop són més freqüents, les contradiccions entre l'acumulació del capital, o sigui, aquesta necessitat de sempre treure guanys, i la reproducció de la vida, o sigui, que la gent pugui viure, que al final és l'objectiu que té un sistema econòmic, que és produir col·lectivament, perquè els humans vivim en societat, tot allò que necessitem per viure, no? Doncs veiem que aquesta contradicció entre funcionament i, en teoria, l'objectiu, s'aguditza. No? O sigui, cada, en els contextos de crisi és encara més complicat i és quan s'evidencien més totes aquestes mancances. Llavors, veiem que, o identifiquem que la pandèmia ha posat de manifest aquesta relació perversa, no? Aquesta dicotomia que ens planteja o a la que ens aboca l'economia de mercat capitalista entre l'acumulació capitalista, extreure guany, i la reproducció de la vida. Perquè, doncs pel que he dit ja, perquè en aquest context de pandèmia no s'ha trobat o ha sigut molt evident que el mercat no tenia les eines per fer front per si mateix a la problemàtica ni a les problemàtiques que se'n derivaven. Llavors, ja ho he dit una mica, però i, o sigui, per què? Per què no ha trobat en el seu funcionament o en les eines que té a forma de fer-hi front o d'oferir solucions d'algun tipus encara que passin pel mercat capitalista? Doncs per què? Doncs perquè no és el seu objectiu, no? O sigui, un model de producció, com he comentat, en aquest cas el model de producció capitalista, és una forma concreta que tenim d'organitzar-nos entre totes per produir tot allò que necessitem per viure. Insisteixo en que és una forma concreta per dir que n'hi poden haver d'altres, saps? Vull dir, també des de les facultats, i no només facultats d'economia, sinó des de tot el que seria el relat oficial que també se'ns dona a l'escola, se'ns dona a casa, se'ns dona a través de les pel·lícules que mirem, no? A més que és la forma natural de fer les coses, tota aquella tonteria de que l'home, bueno, de que l'ésser humà és egoista per naturalesa, que no sé què, que no sé quantos. Bueno, el capitalisme només té 300 anys, 300? Sí. Abans n'hi havia d'altres, vull dir, no estic dient que un sistema de producció feudal sigui millor, però vull dir que n'hi ha d'altres, que les coses es poden fer diferent, igual que es podien fer diferent ara fa 500 anys, es poden fer diferent en el futur i podríem organitzar-nos d'una altra manera per produir sense deixar a milions de persones o condemnar-les a la misèria. No? Bueno, en aquest sistema, com en qualsevol d'altre, primer es produeix i després es distribueix. Però veiem que en el sistema capitalista l'objectiu que regeix en última instància, no, i que en definitiva és el motor de tot, és aquesta cerca de la màxima rendibilitat, de treure sempre el màxim guany. Per tant, clar, o sigui, per què el capitalisme o en el capitalisme no hi ha les eines per fer front a crisis o per què existeix aquesta contradicció entre acumulació i reproducció de la vida? Bueno, perquè és que l'objectiu central de la dinàmica capitalista no és la reproducció de la vida, és treure, o sigui, i entenc la reproducció ampliada de la vida com viure cada vegada més i millor, no? Doncs no, o sigui, l'objectiu que hi ha, el que regeix tot, és treure el màxim guany. Per tant, jo crec que tampoc se li poden demanar coses que no busca. Senzillament, impugnem el sistema, no? Vull dir, si identifiquem que funciona així, i per això hem començat dient que per què la sortida ha de ser feminista i anticapitalista? Doncs precisament perquè, bueno, perquè, és que no, perquè no n'hi ha una altra, perquè l'essència del capitalisme és la crisi, l'essència del capitalisme és aquesta condemna a la misèria de la major part de la població mundial. Però bueno, per més que parlem de contradiccions intrínseques, o sigui que és aquesta mateixa dinàmica, no considerem tampoc que existeixi cap tipus d'automatisme que ens condueixi cap a la fi del capitalisme i molt menys considerem que existeixi un automatisme que ens guiï cap a un nou model socialista sostenible i sobre la base d'una matriu feminista. No? No, que, o sigui, cal entendre que la qüestió és política, que com he dit abans, hi ha hagut altres sistemes de producció, però poden no agradar-nos tampoc. No? Vull dir, tampoc apostaríem per un sistema de producció feudal o esclavista. No? Per tant, està a les nostres mans i cal entendre que la qüestió és política i que s'haurà de batallar, s'haurà de lluitar i s'haurà de construir col·lectivament aquest nou sistema que identifiquem, o aquesta nova, o sigui, aquesta sortida anticapitalista i feminista s'haurà de construir i determinar o concretar entre totes. No? Malauradament, si mirem el que han fet els estats davant d'aquesta crisi sanitària i econòmica actual, veiem que no s'ha fet res en aquest sentit, òbviament, no? O sigui, tampoc. Jo personalment tampoc ho esperava. O sigui, com que es fan articles, no?
i xerrades i coses, dient, no, és que clar, és que no ho estan fent bé. Bueno, jo personalment, o sigui, si entenem que els estats, al final, els estats capitalistes són les eines que té, o és l'eina que té el capital per assegurar que li vagin bé les coses, tampoc seria d'esperar que fessin res diferent, no? Però bueno, sí que és cert que tampoc es pot portar molt a l'extrem la població, com a mínim en estats del centre capitalista, estats rics, com podria ser doncs, Europa, Estats Units o jo què sé, o altres similars, no? Per què? Doncs perquè hi ha un límit que és la pau social. Per tant, sí que veiem que els estats, per exemple, si agafem el cas de l'estat espanyol, s'han fet algunes mesures, no? Jo què sé, doncs els ERTOs o jo què sé, o algunes subvencions, els crèdits ICO, tenien algunes coses que també estaven bé, però bé, què passa? Que si mirem d'on surten tots aquests diners que s'estan pagant, que és cert que s'estan pagant, que s'estan fent arribar a la població perquè no es mori tant de gana, no? Doncs veiem que pel mateix disseny del sistema fiscal, o sigui, per qui paga impostos a l'estat espanyol, que bàsicament són les persones que treballem, tampoc s'està donant una redistribució entre capital i treball. No, clar, perquè els estats serveixen per tenir content el capital. Per tant, el que es dona, bàsicament, i en la pràctica, és endeutament, aquests fons europeus que ens arribaran, si mirem la lletra petita i no tan petita, veiem que la pràctica és nou deute públic condicionat amb reformes estructurals com les de 2008, reformes laborals i reformes de pensions, i també veiem que el que no ve via endeutament públic ve per via redistribució entre treballadors, perquè qui paga impostos som els treballadors. Per tant, no s'està donant això cap... No s'està pal·liant la desigualtat entre capital i treball, sinó que senzillament es produeix certa redistribució entre les persones que treballem. Bé, per tant, o sigui, en la pràctica veuríem com senzillament es tracta de nous rescats públics. Per més que en bombo i platillo s'insisteixi des de l'executiu espanyol sobretot que no, que s'estan fent les coses molt diferent de com s'estaven fent a la crisi de 2008, és cert que en la superfície podem veure que s'estan fent coses diferents, però en profunditat què s'està fent és un nou rescat públic de la rendibilitat privada. Vale? Per tant, que s'estan fent novament el que comentàvem al principi, un nou ajustament que no impugna en cap sentit el nucli del problema, en cap mena de sentit. Per tant, és una nova fugida endavant que engendrarà noves crisis. Vull dir, en el millor dels casos, es sortirà d'aquesta ultraendeutats a nivell públic. Recordem 2012, que, saps? Vull dir, nous rescats, nous ajustaments, i estem parlant també d'una població que encara està pagant tots els ajustaments de la crisi de 2008. No estem cobrant el que cobrava abans de la crisi de 2008. L'acomiadament és molt més, saps? Vull dir, hi ha molta més precarietat, la penya està molt més fotuda en termes materials, no? Per tant, bueno, com s'afrontarà, jo crec que també és una miqueta, o sigui, és una oportunitat, però és un repte, no? També de com es farà front col·lectivament o com s'intentarà buscar sortides que realment vagin al nucli del problema davant d'una situació que molt previsiblement vindrà d'aquí molt poc, no? I bé, per part meva és una miqueta el marc que volia dibuixar i per situar-nos. I ara la Laia doncs, ens explicarà més potser quines respostes podem trobar des d'una perspectiva o des d'una... intentant buscar una sortida realment anticapitalista i per tant també necessàriament feminista de la crisi. Em passa? O sigui, em pots posar... No sé com funciona el Mac. Sí que... Vale, i m'ho fas com gros. Vale, necessito que la Roser toqui l'ordinador perquè no en tinc ni idea. Sí, la gran hacker que està ampliant un document que jo no sé fer, o sigui, imagineu-vos el nivell. Vale. Bueno, m'ha anat com molt bé el marc que posava la Roser, perquè el meu, o sigui, com el que volia venir a plantejar jo, ho focalitzo més en el que és el moviment feminista i la lluita feminista, perquè, bueno, de fet, les últimes xerrades que he estat fent anaven molt cap aquí, però jo sempre les plantejo des d'una perspectiva de política econòmica. Vale? Normalment ens plantegem moltes vegades el moviment feminista des d'una perspectiva molt cultural o molt des de l'educació, i jo reivindico que el moviment feminista també té molt a dir en tot allò que són polítiques econòmiques. Per això em va com superbé com aquest marc inicial de per què un 8 de març estem parlant de crisi d'economia. Bueno, doncs perquè crec que nosaltres tenim molt a dir-hi. O sigui, nosaltres entenc totes les persones que formem part de la sala que sospito que compartim com a mínim ideals feministes entre nosaltres. No?
Bueno, el que se'm va plantejar a l'hora de fer la xerrada era a partir d'un article que vam publicar a la directa amb els companys de Taifa, d'un grup on portem, bueno, ara ja farà quasi 4 anys que estem treballant al voltant de feminisme i marxisme, i publicava amb un company, amb el Guillem, o sigui, el cito perquè és la base de l'article i em semblaria com molt lleig estar aquí fent la part com pública i no posar-lo, pues un company de Taifa que també és professor d'història econòmica, i llavors nosaltres l'enfocaven a reivindicar el que és la teoria de reproducció social. Aquesta és una teoria que ha sorgit en els últims anys, en els últims 10 anys, i que està arribant aquí a comptagotes, però ja comença com a arribar en el que és tant a l'estat espanyol com a nivell de Catalunya, en què ens fixem especialment en un marc polític i econòmic sobre els treballs de reproducció social. El que plantejàvem en aquest article... Espera. Sí. Dos dits amunt. Vale. Ua, és que se'm donen realment malament, eh? A mi els ordinadors. Vale. Doncs aquest enfocament que dèiem de la teoria de reproducció social, enteníem que ens ajudava més a comprendre el món en el qual vivim i que ens ajuda també a pensar en l'actual crisi. Una crisi on s'evidencia de forma molt descarada quines són les tensions que existeixen entre l'economia i el que és la reproducció de la vida, en aquesta contradicció que diem capital-vida o capital-treball, que és el que ens venia com explicant la Roser. També comentàvem en aquest article que utilitzar aquest marc de pensament ens ajuda a visualitzar on es donen els xocs, on es donen aquestes contradiccions, i en tant que espais on es donen aquestes contradiccions, com pot ser des de les aules, als serveis públics, als metges, o també en el nostre temps, vale? O en els nostres mitjans per viure, són espais on hi podem veure també possibilitats de lluita. I dintre aquestes possibilitats de lluita hi veiem una ampliació del que entenem quin és el subjecte que lluita. Vale? Per això, com un subjecte de lluita que tradicionalment des del socialisme o des del marxisme s'ha posat molt focus en el treballador assalariat, però des d'aquest marc consideràvem que s'amplia molt més quines és les persones que bueno, les persones subjectes a presentar una lluita davant del capital. Vale? En l'article també hi havia com un punt que polemitzàvem amb el paper que està jugant ara mateix el moviment feminista, en tant que se l'ha vist poc o se l'ha vist poc o s'han tingut debats que no estan enfocant-se a temes econòmics, sinó jo que sé, doncs aquest estiu hi ha hagut molt debat amb temes sobre trans, si les dones trans són, saps, són dones o no sé què, és la polèmica que hi ha hagut, jo no, o sigui, no tinc res a dir amb això, però sí que pensàvem, vale, s'està parlant d'un tema i no s'estan parlant d'altres temes, quan en plena crisi econòmica, plena crisi de cures, tensió absoluta de la sanitat, s'estan validant tot allò que portàvem anys com a feministes reivindicant que els treballs de reproducció són tensionats pel capital, que els treballs de cures són essencials per les nostres vides, tot això que portàvem anys reivindicant, de sobte, en plena crisi, quan tot s'evidencia, que ens dona la raó, no s'està liderant, o sigui, no s'està liderant aquesta lluita. Vale? Llavors, pues, bueno, polemitzava en l'article amb aquest paper, però a la vegada també amb tota una història d'encerts en els últims anys de posar focus a on creiem que s'havien de posar, tot i que no existia, o sigui, no existia una crisi tan descarada com la pandèmia que estem vivint, o sigui, actualment. I finalment la idea que plantejàvem a l'article era la de reivindicar una agenda pròpia, marcar-nos objectius que també tinguin la seva vessant de política econòmica i voler imposar mesures i voler liderar amb aquesta imposició de mesures que vagin enfocades cap a millorar les nostres condicions de vida. Vale? O sigui, us faig com el resum perquè ara com aniré desglossant parts. Vale? Aleshores, bueno, em repetiré una mica amb el resum aquest que us acabo de fer. Vale? Com bé sabem, bueno, jo la primera perspectiva que volia donar era una mica la diversitat que hi ha dintre del propi moviment. Per què s'estan donant uns enfocaments, no s'estan donant uns altres, per què se senten unes apostes de què és feminisme i unes apostes de què no és perquè el moviment és divers. Però és divers també en el propi enfocament i en com concebem què és el feminisme entre totes nosaltres. Hi ha un context de disputa
ideològica de lideratges i de pràctiques que estem vivint, bueno, que estem vivint els últims anys, especialment quan el moviment feminista s'ha tornat hegemònic o un moviment de masses, i existeixen corrents superdiverses que poden anar des de pues, feminisme liberal, radical, interseccional, negre, de colonial, postcolonial, socialista, marxista, de la igualtat, de la diferència, i podríem trobar com, molt, etcètera, de, bueno, de corrents. Algunes corrents tenen moltes coses en comú i altres corrents tenen poques coses en comú, o fins i tot són antagòniques entre elles. ¿Vale? I entenem, d'entre aquestes corrents, que hi ha formes d'entendre quines són les prioritats de lluita diferents. I com dic, com que hi ha formes d'entendre quines són les prioritats de lluita diferents, també ens trobem prioritats de lluita que són fins i tot antagòniques entre elles. En el cas dels Països Catalans, jo crec que hem tingut, bueno, la sort, no sé, no és la sort, sinó tota una estratègia de lluita molt liderada pels moviments anticapitalistes que ens fan concebre el moviment feminista normalment des de perspectives amb vessants molt socials. Vull dir, no som capaços d'entendre-ho d'altres formes. En altres llocs, doncs, no sé, als Estats Units, per exemple, hi ha una gran disputa entre feministes liberals i feministes socialistes que no és el mateix equivalent que aquí. Aquí, des de l'inici, bueno, des de l'inici, o sigui, si tu el moment de creixement del feminisme en 2014, vale? Entonces, des d'aquest 2014, un context en què el PP volia fer una reforma per la llei d'avortament, endurir com els moments en què, no sé, els supòsits amb els quals es podia avortar, doncs des d'aquests moments comencen a organitzar-se col·lectius de dones molt joves, moltes d'elles vinculades ja amb política i vinculades amb el moviment anticapitalista, i aquest hi ha un ressorgiment, vale, d'aquest moviment. Des d'aquest lideratge, doncs, es van llançant doncs, diferents estratègies i diferents consignes. S'enfoca primer a la llei contra l'avortament, després es passa amb els temes d'agressions masclistes, especialment amb OSI, però després d'OSI en espais també de militància. També comencen a normalitzar-se, introduir protocols en molts espais. Això es traspassa en l'àmbit del treball. Una cosa que potser ara ens sembla com normal que hi hagi protocols o que existeixin, no estan a tot arreu, però sí que és una cosa que tenim generalment normalitzada. En 2014 és que no existia pràcticament protocols contra agressions masclistes, existien comptats, no? Hi ha hagut un gran canvi. I en paral·lel comença a parlar-se i a intentar-se articular com treballem el tema de les cures, no? I dels treballs no remunerats, dels treballs domèstics, remunerats i no remunerats, perquè hi ha treballs domèstics que són remunerats, vull dir, les treballadores domèstiques, cuidadores, per exemple, són totalment remunerats. No? S'intenta articular aquest tipus de feines que majoritàriament són feminitzats i que no es concep, o sigui, pràcticament no es conceben ni com a treball i que no es troben en lloc. Vale? Això passa a nivell de Països Catalans el 2017, que s'organitza la primera vaga de totes, i ja el 2018 comença a coordinar-se a nivell internacional perquè apareixen molts més moviments feministes de la resta del món, i és un moment superinteressant, i de sobte es converteix en un moviment de masses que jo crec que ningú s'esperava que agafés la magnitud que ha agafat. Vale? És en aquest moment en què passa a ser un moviment de masses que comencen a haver-hi com tensionaments polítics, i aquí és on és interessant posar-li èmfasi a tot el que és la teoria. O sigui, jo soc molt partidària de fer molt cas al que és la teoria perquè ens ajuda després a orientar-nos políticament i establir quines són les prioritats que s'han de tenir, vale? Polítiques. Total, que coses que al principi de tot, lluitar contra la llei de l'avortament, no requeria de grans debats teòrics, mica en mica, quan anem entrant en què és el treball de reproducció social, coses que xoquen amb el capitalisme, aquí la teoria, o sigui, com entenem, com concebem el món, ja passa a ser bastant més important, ja passa a ser un focus d'atenció. Un dels focus d'atenció és en l'organització de la pròpia vaga, o sigui, s'elegeix una forma, la vaga, que és típica de l'organització de les treballadores, vale? una eina de lluita pel moviment obrer, passa a plantejar-se també com a eina de lluita per la reproducció social. Hi havia hagut, al llarg de la història,
ja, de fet, bueno, és que a mi la història m'agrada molt. la batalleta. Ara, o sigui, inicis del segle 20, hi ha vagues, hi ha vagues de reproducció on gran quantitat de dones es neguen a parir, es neguen a tenir fills, també com a forma de denunciar les condicions en què es trobaven com a mares i tota la, bueno, tota la discriminació que pateixen. Vull dir, no és la primera vegada que es fa en la història d'utilitzar la vaga per denunciar les condicions en què ens trobem de reproducció en el capitalisme, però bueno, això passa a utilitzar-se. Clar, el fet de fer una vaga que en principi és econòmica, es planteja parar la producció, però no només la producció, sinó que també es planteja parar tots els serveis bàsics i de cures, doncs ja xoca ideològicament amb aquelles corrents que podríem identificar com a feminisme liberal. Van sortir gran quantitat de dones dient no, no, jo sóc feminista, però això de la vaga no va amb mi per enlloc. Vale? El que ha fet és que a nivell de Països Catalans nosaltres tinguem una concepció més, o sigui, més o menys explícita, que ens fa entendre el feminisme des d'una vessant anticapitalista. Però tot això també, mica en mica, es va diluint i aquí és on crec que hem de posar atenció. Bueno, per mi aquest plantejament de la vaga que es va fer en 2017 és dels encerts que ha tingut el moviment feminista, considero, més grans que hi ha hagut, no només per on es posaven els focus, sinó també perquè plantejava una relació sistèmica, vale? Ens feia entendre que el treball que feien les dones no només era important en tant que les dones feien coses i que eren gratuïtes, sinó que també són feines que són essencials per nosaltres. Vale? Llavors s'utilitzava un lema tan explícit com les dones movem el món, ara l'aturarem. Lema senzillíssim i que calava i que s'entenia, no calia donar-li com grans explicacions. Vale? El missatge polític, però, començava a veure's des de dues posicions que són totalment compatibles entre elles, però segons on es faci èmfasi, jo crec que et porta a desenvolupar un tipus de polítiques o et porta a un altre. Per mi aquest missatge de les dones movent el món, ara l'aturarem, i aquesta focalització en els treballs de reproducció social remunerats i no remunerats, es podia entendre des de dues imatges. Vale? Des d'una imatge de les dones fem una gran quantitat de feina, són gratuïtes, no estan reconegudes, vale? I hi ha una altra imatge que es desprenia d'aquí, que és aquestes feines són essencials per la vida. Si ningú les fa, el món es para. Vale? On centràvem la visió entre qui fa les tasques per una banda i per l'altra banda, quina és la funció que fan aquestes tasques, segons on se li donés més pes, obria possibilitats a generar un tipus de, o sigui, un tipus de polítiques o enllaçar-ho amb un tipus de polítiques o deixar que certes corrents del feminisme entressin més. Vale? Aquí és on a partir de 2018-2019 el moviment feminista que es torna de masses i es donen aquestes pugnes polítiques en el seu interior per a veure qui és que ho està liderant, apareixen corrents feministes liberals que no són, o sigui, no són tontes, no queden, o sigui, no queden aïllades del món, sinó que diuen vale, nosaltres volem intervenir, volem liderar aquest moviment. I el 2018, hòstia, jo m'havia preparat un cronòmetre que no m'havia preparat, vale. Ja. És un desastre. Vale. El 2018 apareix el manifest de Sheryl Sandberg, l'alta directiva de Facebook, que es declarava com a feminista. Les principals imatges del feminisme com liberal dient sí, feministes ho hem de ser totes, això té una lògica, però escombrant cap a casa sobre quines eren les seves prioritats. I us llegeixo aquí com una part de... Per això m'havia portat el llibre, com una part d'una frase que deia ella. Vale? Estaria molt millor si la meitat de tots els països i empreses el portessin dones i la meitat de totes les cases les portessin homes. I no hauríem de tenir-ne prou fins que assolim aquest objectiu. Sandberg, partidària del feminisme corporatiu, ja havia guanyat fama i diners i instava les directives a fer un pas endavant. Vale? Aquí tenim, bueno, això és un fragment de feminisme pel 99%, que és bastant bon llibre. Vale? Després nosaltres tenim Anna Botín, que feia el mateix i es posicionava en 2018 amb un post a LinkedIn, on deia «¿Por qué me considero feminista? Y tú también deberías serlo». I allà plantejava elements com aquest lideratge femení que ja deia que Sandberg també s'hi posicionava, també plantejava
sí, o sigui, també es posicionava en contra de les agressions masclistes i, a més, Anna Botín feia una altra cosa, que era reivindicar el repartiment de tasques domèstiques dintre les llars. Vale? A nivell de països catalans, amb aquests lideratges del feminisme anticapitalista, va una mica més lent. Vale? I on ens Inés Arrimadas, en 2018, que havia de dir alguna, sempre ha de dir alguna, va declarar: soy feminista, lo que no soy es comunista. Deixant molt clar que medio feminista era. Vale? Perquè aquest rotllet anticapitalista que portàvem aquí no anava amb ella, no? Però l'any següent va donar-li una mica més de voltes i van presentar Ciutadans de decàleg del feminisme liberal, cosa que els hi permetia poder presentar-se el 8 de març i dir sí, sí, som feministes, i aquí i d'això va la cosa. I començar a entrar dintre la pugna de què entenem per feminisme i quines són les prioritats polítiques que hauríem de tenir com a moviment. I aquestes prioritats el que jo anomeno l'agenda liberal. Vale? Per mi, l'agenda liberal té coses que compartiríem molt entre totes i que no podríem dir res està malament. Vale? Us dic les consignes del que jo entenc com a agenda liberal. Tres coses: trencar el sostre de vidre, parar les agressions sexistes i masclistes, especialment ho focalitzen els llocs de treball, i finalment el repartiment de tasques dintre les llars. No? Això, de veritat, que les liberals ho comparteixen, però pràcticament sempre. I no són posicions que estiguin malament entre si. Vull dir, ningú estaria en contra. Bueno, jo no estic en contra tampoc d'aquestes posicions. El tema és com proposen solventar aquestes coses i si per mi són la prioritat o no són la prioritat. Jo considero que hi ha altres prioritats. Bueno, jo, i crec que aquesta és una reflexió que s'ha de fer a nivell col·lectiu, no d'allò, jo no soc ningú, sinó com col·lectivament ho hem de pensar. No? Les propostes que fan per com solventar-ho és educar els homes, sempre l'educació, sempre per un liberal és la solució a tot, ens està morint de gana, educa'l, no passa res. És que són molt bàsics a vegades. L'altra solució és que les dones hem d'empoderar-nos i ser una mica més com els homes. Bueno, eduquem els homes, eduquem les dones també. Eduquem les dones perquè arriben a llocs de poder, per tant comencen a fer CEOs i màsters aquests així estranys. S'ha de fer més tecnologia, més ciència a les dones, que els hi arribi. No, no, o sigui, el tema és com, no sé, pues anem a mirar què passa, o sigui, la primària és important? Sí, és important, vale? Pues no, això no és, nosaltres hem de fer ciència i tecnologia, això és l'important que hem de fer les dones. I l'altra cosa que també és el repartiment de cures a les llars entre homes i dones, que ja no proposen res més que educa l'home, educa la dona i educa la teva parella si ets heterosexual, dintre aquesta lògica, perquè clar, o sigui, no es concep un altre model de família, vull dir, no hi entra, no ens podem passar. Bueno, tampoc són propostes que estiguin malament, però presenta molts silencis perquè s'entren altra vegada, ens han deixat el camp a les feministes, gràcies, ens han deixat el camp cultural, ens han deixat el camp de l'educació, podem parlar d'aquestes coses, però no podem parlar d'economia. O sigui, no podem fer propostes polítiques socials que vinguin a acabar i a impugnar aquest model econòmic. El cultural, mira, s'ha deixat perquè hem sortit massa al carrer, se'ls ha cridat massa, hem tingut una mica de visibilitat a l'espai públic, s'ha guanyat l'hegemonia. O sigui, ja, no sé, queda molt malament dir que no ets feminista ara mateix, queda bastant malament. I llavors aquest, doncs, mira, és una cosa que sí que se'ns deixa, però l'econòmic no. Vale. Vale. Quan parlen això de les agressions sexuals, ens diuen que la solució passa per l'educació dels homes, no se'ls passa pel cap que trencar la dependència econòmica entre homes i dones potser també asseguraria protecció a les dones de deixar de patir agressions sexuals, que la majoria es donen en l'espai domèstic i per gent de confiança. Vale? Un sostre garantit, ingressos garantits, potser ajudarien a pal·liar la violència domèstica de forma molt més immediata que no pas anar a educar els homes. Que també s'ha de fer, però bueno, pues agenda de prioritats. No? Amb això per mi no val tot, sinó quedem-nos amb quines són les prioritats que anem a lluitar en cada moment. Respecte a la violència que es dona als llocs de treball, que elles també proposen educar els homes com a altra solució, no es contempla
que les dones que no tenen un contracte laboral pateixen més el doble d'assetjament sexual que no pas les dones que tenen un contracte laboral indefinit o en mínimes condicions, perquè es donen rols de poder dintre les pròpies empreses que permeten que també hi hagi aquesta violència masclista. Elles no contemplen, no contemplen contractes indefinits, no contemplen lluitar pels drets de les treballadores, això no passa. Pues altra vegada anem a educar els homes. I que les dones denunciem també, com és les grans consignes. A veure... Vale. És més, és que fins i tot ell, aquestes tipus de figures acostumen a lluitar, o sigui, acostumen a tenir després pugnes en un sentit contrari al que per mi serien interessos absolutament feministes. Són encarregades també de regulació dels preus dels lloguers, de les privatitzacions del sòl, han estat abaratint l'acomiadament en els últims anys. Després de la crisi del 2007 i 2008 va haver-hi reforma laboral del PP que va ser una barbaritat el que es va fer. S'ha permès la flexibilitat laboral, crear gran diversitat de contractes que ens permetia que es pogués precaritzar molt més a les treballadores. I així veiem com les seves prioritats polítiques feministes estan enfocades al final als seus interessos, però en canvi no a les condicions per la majoria de les dones. M'he deixat el tema de les tasques domèstiques i de cures perquè em sembla un capítol de per si, com a part, perquè bueno, ja és una cosa com que, no, que em sembla una barbaritat, i és que elles estiguin defensant un repartiment entre homes i dones. O sigui, un repartiment entre homes i dones d'unes dones que jo dubto molt que hagin fregat mai un plat. Llavors, quin repartiment m'heu d'estar lluitant, no? Aquí, però sí, tenen molta barra de dir que el problema del treball domèstic passarà per aquest repartiment entre les dues parts. Una de les coses que ens passa en el sistema capitalista és que no tenim temps. O sigui, no tenim temps de dedicar-lo a la nostra pròpia reproducció. No tenim temps o no tenim ingressos per encarregar-nos de tenir una bona alimentació, de poder portar els nens a la guarderia, perquè la majoria de guarderies són privades, no hi ha places a la pública, bàsicament. És que directament no s'obren coses que haurien de ser serveis bàsics i públics per tothom. Aquestes coses no se situen, sinó que per elles el problema del repartiment de les tasques domèstiques ve entre, ja us ho fareu, entre marit i muller. Així. Tota la resta de parts que tenen un enfocament més polític i econòmic, s'obvia. Vale? I aquí és on a mi em fa molta ràbia aquests silencis. Elles també em fan ràbia. Els seus discursos també. Vale. I aquí és on trobo com superinteressant el que ha sigut les vagues que s'han fet per la reproducció social que hi ha hagut cada 8 de març. És un moment en què situar-nos en quina és la funció social que tenen aquestes tasques ens permet imaginar-nos mons o imaginar-nos maneres de viure que vinguin a assegurar que aquestes tasques es fan, no deixar-les com una cosa secundària, com que el problema és algo que han de fer homes i dones i ja ho solventaran de forma privada a casa seva o recaient en les famílies, que és la solució que ens plantegen, sinó que és una necessitat que tenim. Dintre del lema les dones movem el món si no l'aturarem, doncs, també si es paren de fer aquestes tasques que són essencials per la vida, el món cau. I la prova ha sigut la pandèmia. O sigui, el moment de confinament és que per mi va ser paradigmàtic d'això. Era la prova de sí, està passant. De sobte es tanquen, la gent no té mobilitat, és com, no han desaparegut les famílies, no han desaparegut tots els suports que hi ha hagut, però només de parar la mobilitat ja es donaven grans crisis per la reproducció, que volia dir que persones dependents no tenien com anar a fer la compra, no tenien com fer el menjar, no tenia qui les dutxés, una cosa tan duríssima com que gent gran no tingui qui l'acompanya per anar al lavabo, coses molt bàsiques. O sigui, va ser especialment cru per les persones dependents. La pandèmia va ser la prova que efectivament si parem totes les tasques domèstiques és que ens morim. Les tasques de reproducció ens morim directament. I també es va veure molt clar quins treballs són essencials i imprescindibles com
pues no és imprescindible un CEO o no és imprescindible un alt directiu de no sé què, és imprescindible que el súper estigui obert i que tinguis algú atenent-te i, per tant, és imprescindible que els pagesos i les pageses continuïn allà assegurant-nos la nostra alimentació. És imprescindible que els hospitals estiguin oberts i nosaltres tinguem accés al metge. És imprescindible també que les escoles funcionin, no només per on col·locar els nens, sinó que a nivell de socialització, ho hem vist, quan s'han trencat la socialització, també han empitjorat les condicions de vida de totes nosaltres. Poso l'escola, però en realitat que no es deixessin espais on relacionar-nos, tot això ens trenca com a societat. Vale. Llavors, per mi, ve dintre aquest marc de la pandèmia ens evidencia una cosa que les feministes portaven molt, molt, molt de temps reivindicant. Vale. I el capital, el que ens trobem, bueno, el capital, o sigui, les prioritats polítiques que s'han marcat han sigut una mica una gallina sense cap. Vale. O sigui, ha anat, sí, és que no sé com dir-ho millor. Han sigut bastant erràtiques, no? Per una banda, es feien discursos de que es pretenia assegurar molt la vida de les persones, però per altra banda, estem confinant a persones, estem tancant a persones sense voler assegurar o intervenir, sense voler assegurar la seva reproducció. Estem dient que posem un estat d'alarma i ho estic centrant molt en tot el que és el moment de confinament, però en realitat és totalment aplicable a l'actualitat. Augmentem la seguretat, augmentem els cossos policials, no té cap mena de sentit en una pandèmia augmentar els cossos policials. Bueno, a mi em sembla com una absurditat, però en canvi som incapaços de plantejar que hi hagi una intervenció econòmica. Ens hem arribat a quedar en els hospitals i encara tenim una falta de llits en hospitals i de serveis públics brutal. Ens hem quedat als hospitals sense mascaretes, sense bates. La gent anava amb bosses d'escombraria. Vull dir, no és per la dignitat de portar una bata o un sense, sinó és perquè són coses essencials, però que després te les trobaves a Amazon, te les podies trobar a eBay i pel mercat privat a través de la llei de l'oferta de demanda, vol dir que última del tonto i qui pagui més ho aconsegueix, aleshores sí que t'ho podies trobar. És com, tens capacitat de tancar fronteres, tens capacitat de prohibir els vols i no tens capacitat d'intervenció econòmica, i és com, és absurd, no hi ha una voluntat política d'intervenció cap aquí. Ens hem trobat també sense respiradors en hospitals. La SEAT tenia capacitat de fer de respiradors i en canvi no estava venint cotxes, era com un home, un o dos, s'hauria d'estar dirigint l'economia. Si aquí tens una fàbrica que té capacitat de produir això i no està produint res, dirigeix l'economia perquè et produeixi aquestes coses que per tu són essencials per la vida. Això és el que he insistit molt jo, que el mercat no té, en la seva forma de funcionar normal i ordinària, eines per fer-hi front. O sigui, per què s'hauria d'intervenir la sanitat pública? No? O sigui, per què s'hauria de... O sigui, com pot ser que la gent pogués comprar bates caríssimes a Amazon en canvi no en tingués, no? Bueno, doncs perquè funcionen així les coses, perquè estem en una economia de mercat i ningú ha tingut la voluntat política de plantejar que potser el problema està en l'economia de mercat, perquè bates n'hi ha, m'enteneu? O sigui, era una mica la idea en la que he insistit molt abans. Vale, m'estava... Vale, i... Sí, no, és que he fet com... En realitat he fet com salts en el que venia a dir... Però bueno. Vale, i ara ens, clar, el que ens trobem doncs és que en realitat aquesta crisi és la prova d'aquesta contradicció entre capital vida de forma constant, però en realitat ho és qualsevol crisi econòmica. Qualsevol crisi econòmica el que ens trobem és tot de gent que no té ingressos, una capacitat de producció disparadíssima, de sobte la producció no se sap on col·locar, la gent no té ingressos per comprar i li falta, o sigui, li falta en sostre, li falta, falta menjar, falta roba, falta com de tot, i per altra banda tens una sobreproducció que no saps on col·locar-la. Doncs aquestes absurditats les acabem vivint amb cada crisi, per això, perquè no, el mercat no està dirigit a assegurar les nostres vides. El que ens acabem trobant és que aquestes maneres de aquests buits els acabem solventant, aquests buits on no s'arriba al mercat, els acabem solventant repenjant-nos en el nostre entorn, qui és que tingui un entorn i una xarxa forta que ho pot suportar, no? Pues recauen en l'àmbit privat, recauen les famílies, recauen les parelles, recauen amb els amics.
és positiu tenir xarxes socials sempre, o sigui, xarxes relacions entre persones, no em refereixo a Facebook. És positiu tenir això, però no pots estar assegurant la reproducció de la vida a l'aleatorietat de qui en tingui, de qui tingui una xarxa prou forta i de qui no la té. Vale? Tenim un sistema que té una capacitat productiva enormíssim, és el sistema que en la història més capacitat de producció ha tingut, i en canvi és un sistema que no es planteja en cap moment la reproducció de la seva societat, quan això, doncs mira, abans hi havia... hi havia carestia, però com a mínim la gent tenia els mitjans per assegurar la seva vida, o com a mínim els sistemes econòmics anteriors sí que hi ha hagut una relació entre els mitjans de vida de les pròpies persones de forma directa. Vale? Llavors el que ens trobem dintre d'aquestes llars privades és que al final els recursos o tot allò que és necessari per la nostra vida es queda totalment depenent dels vaivenes del mercat. Vale? Això és una frase de la Susan Ferguson, que és, ara fa poc hi ha un llibre editat boníssim seu, que diu: els recursos vitals estan constrets pels salaris i els límits crediticis. El temps disponible per menjar, dormir, ajudar les criatures amb els deures, jugar i altres activitats solen venir condicionades per la jornada laboral assalariada, la pressió del rendiment en el treball, determinar sovint si algú està de festa tota la nit o va al gimnàs i després tornar a casa a dormir. Tot això depèn del mercat. O sigui, ens trobem no només quan hi ha crisi, sinó en el nostre dia a dia, ens trobem una constant dependència de la reproducció de la nostra vida, dependrà de les necessitats que té, que té el mercat. Dit això, no tenim moltes més alternatives que impugnar aquest sistema, no tenim moltes més alternatives si volem plantejar quines vides millors a les nostres, que plantejar-nos com sortir d'aquest sistema capitalista i com fer front a aquest sistema capitalista i reorientar-lo cap als nostres interessos. Actualment el que ha passat és que el capital ha acabat robant-nos els mitjans pels quals es crea i es sosté la vida, i per tant plantejar-nos quina sortida d'aquesta crisi podem tenir també ha de passar per plantejar-nos com trenquem aquest sistema i quines relacions establim i quin model de producció econòmic establim per tal de sortir-nos i de viure's millor. Per tant, si el feminisme és una teoria, una posició política, teòrica política, per viure millor, per millorar aquestes condicions, principalment enfocada a les dones, però després té una visió holística de tota la societat brutal. Si el feminisme és aquesta posició, també passa perquè tinguem incidència política i un enfocament sobre com canviem les nostres vides i com assegurem les condicions materials perquè aquestes puguin passar. Bé, moltíssimes gràcies. Deixem torn obert de preguntes, comentaris, si algú vol aportar alguna cosa. És que hi ha un tema que no hem tocat ni a Laia ni jo i que com a mínim a mi en el seu moment em generava molts dubtes, i no sé si algú té aquest dubte, però si algú el té, doncs igual l'ajudo. Sobre quina relació hi ha, no? O sigui, vale, tenim molt clar què és el capitalisme, hem insistit en això, tenim molt clar també què és el patriarcat, però és el mateix, no és el mateix, hem de parlar de capitalisme patriarcal, són dues coses diferents, perquè estem plantejant una única línia de lluita política si són dues coses diferents, no? Aviam, o sigui, com a mínim, al meu entendre, el capitalisme és una forma, com hem insistit molt, no?, d'organitzar-nos per produir, que es val d'estructures socials que ja hi eren anteriorment. Vull dir, no estem parlant, ni se'ns acudiria dir, que això del patriarcat sorgeix fa 300 anys amb el capitalisme. No és així. Però la concreció del patriarcat ara i aquí és diferent que la que hi hagués pogut haver, per exemple, a l'època medieval, no? O sigui, el capitalisme troba funcional precisament per tots aquests buits que deixa el mercat. Vale, doncs hi ha unes dones que dins de casa supliran i arribaran a tot allà on el mercat no pot arribar perquè no té les eines, bla, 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 doncs ens n'aprofitarem. No? Per tant, és una miqueta aquesta la idea, que o sigui, sense patriarcat el capitalisme tampoc es pot sostenir.
vale? Però un, no és la mateixa cosa, sinó que tindrien aquesta relació dialèctica de que, o una dinàmica virtuosa, o no virtuosa, per les que ho patim. Hi ha alguna pregunta? No? Bé, doncs, bueno, si no hi ha cap pregunta, jo, bueno, sí que volia com comentar que crec que aquesta xerrada que hem tingut aquesta tarda encaixa molt bé també com amb les experiències de lluita que hem vist aquest matí. I rei que doncs amb tota aquesta informació i amb tota aquesta energia també cada encara la nostra lluita els pròxims mesos, no? Doncs tanquem aquesta setena jornades feministes de Cardedeu. Moltíssimes gràcies altra vegada a totes les que sou aquí, a les ponents per venir, a les companyes de Telecardedeu, a vosaltres que sou les assistents i també doncs a l'organització, i recordar-vos abans de marxar que podeu col·laborar a través del marxandatge i la caixa solidària que tenim aquí a l'entrada per tornar-nos a trobar a les següents jornades feministes de l'any que ve. Moltes gràcies a totes.